Com fem les plantes transgèniques? Per començar, les plantes transgèniques són aquelles que estan modificades genèticament, introduint un fragment de l'ADN en el genoma de l'espècie vegetal. Per crear-les, podem distingir dos tipus de formes, la biolística i l'Agrobacterium tumefaciens. La biolística es basa en l'ús dels denominats canons gènics, uns instruments que ens permeten impulsar microesferes d'or perquè penetrin el teixit vegetal. D'aquesta manera, les esferes recobreixen l'ADN, integrant-se en el material genètic de la planta d'una manera estable. En la biolística s'utilitzen gens marcadors per tal de distingir les plantes que han estat transformades de les que no. D'altres tipus de forma d'infectar una planta és l'Agrobacterium tumefaciens, la qual es produeix introduint-se qualsevol tipus de gen a través de les ferides dins les arrels vegetals, modificant l'ADN. L'ADN és un polímer, és a dir, una molècula formada per un nombre d'unitats bàsiques que es repeteixen l'una darrere l'altra. És una cadena de nucleòtids, que és combinació d'un tipus de sucre. La base pot ser de quatre tipus: adenina, timina, guanina i citosina. L'ADN es troba en forma de dues cadenes, una enrotllada sobre l'altra, la famosa doble hèlix. S'uneixen entre si de manera que les adenines s'enllancen només amb les timines i les guanines només amb citosines. Un gen és un tros d'ADN que conté la informació necessària per sintetitzar una proteïna. Totes les cèl·lules tenen la mateixa informació genètica, encara que no totes les cèl·lules són iguals. No tots els gens estan actius en totes les cèl·lules i, per tant, no totes les cèl·lules tenen les mateixes proteïnes. La transcripció és la que produeix l'ARN. L'ARN té una estructura similar a l'ADN i conté uràcid en lloc de timina, la qual cosa d'una sola cadena. Un promotor consisteix en regions d'ADN situades just davant de la regió codificant i contenent una sèrie de senyals de seqüència que determinen a on i a quin nivell el gen es copiarà a ARN i quanta proteïna es produirà. Els senyals dels promotors no són universals, és a dir, no funcionen de la mateixa manera a tots els éssers vius. Un gen només funcionarà bé si posseix el promotor adequat procedent de la mateixa espècie o d'una propera. D'altra banda, si canviéssim el promotor d'un gen, seguiria sintetitzant la mateixa proteïna però en moment o llocs diferents. Perquè un gen pugui funcionar en una planta, cal preparar una construcció genètica artificial donada la universalitat del codi genètic. Aquesta regió codificant podria provenir de qualsevol ésser viu, ja que la proteïna es produirà serà la mateixa en tots els casos. Els transgènics no es poden donar en humans, ja que el nostre cos no és adequat per tal de fer un canvi d'ADN. Alguns bacteris del gènere Bacillus posseixen gens que codifiquen una proteïna anomenada ABT, que té propietats tòxiques només per a determinats grups d'insectes. Pesticides basats en la proteïna ABT han estat utilitzats per a l'agricultura tradicional des de fa uns 40 anys, sense resultats indesitjables, i són recomanats oficialment a l'agricultura biològica. Existeixen substàncies herbicides capaces d'afectar només a certs grups de plantes i no a d'altres. Això permet eliminar certes males herbes sense afectar el conreu, sempre i quan la mala herba i el conreu no siguin plantes del mateix tipus, i que aquest és el gran problema de l'herbicida. En aquest cas, consisteix a introduir a les plantes un gen que els confereixi tolerància a un herbicida d'ample espectre. Després del tractament amb l'herbicida, la planta conreada sobreviu, però les males herbes no.